Bon dia, sóc en Carles d'Espigoladors. Bueno, després d'en Quim que ens ha fet aquí aquesta repassada ho tindrem difícil, però molt bé, hòstia, està bé tenir... Els polítics resulta que no són tots uns corruptes, eh? Deu ser que... Jo crec que la majoria no, però la merda sempre brilla. Això... Bueno, us explico, jo vinc d'Espigoladors, d'acord? Espigoladors som una entitat social, concretament una fundació que ens dediquem a espigolar. Vale? Què és aquesta paraulota, no? Què és això d'espigolar? D'on te surt això? Espigolar és una activitat que es feia a Catalunya i arreu del món, que consistia bàsicament en recollir les espigues que havien quedat en el camp al final del cultiu, al final de la collita majoritària, d'acord? Les espigues, el que fos, no? D'aquest fet de recollir les espigues en surt el verb espigolar. A Catalunya en surt el verb espigolar, però no és una cosa exclusiva nostra, això és una cosa que s'ha fet arreu del món durant tota la història perquè és lògic i normal. Fins que entrem al segle XIX, industrialització, ens desconnectem del camp, passem a viure a les ciutats i activitats com aquestes lògiques i normals, que és aprofitar doncs, un recurs que està en bones condicions, ho deixem de fer, no? No del tot, avui en dia la gent espigola a la sortida dels supermercats, d'acord? La figura poder canvia de l'espigolador rural a l'espigolador urbà, d'acord? Què fem espigoladors? Doncs recuperem una mica aquesta activitat al segle XXI i a la nostra manera, d'acord? Us expliquem una miqueta això, no? Per què existim? Per què hi ha la necessitat de que es creï espigoladors? No? D'on te surt això? L'any 2014, quan va néixer la fundació, ens trobàvem en un context de postcrisi, d'acord? On la gent començava a aixecar cap, però no tothom, seguíem amb uns serveis socials molt saturats, i per altra banda ens trobem el fet de que, segons el que ens diu la FAO, al món s'estan llançant un 30% dels aliments. D'acord? No patiu, els catalans ho fem millor, en llancem un 40%. Vale? Sempre ho fem millor. Els catalans, països rics, evidentment, llancen molt més que països pobres. No? El per què s'acaba quedant aquests d'això, doncs bàsicament són dues qüestions, no? que els menjars llenci, estem parlant sempre de criteris estètics o criteris econòmics. D'acord? Una fruita que no és perfecta, és a dir, que no té la forma i el color que nosaltres estem acostumats, es descarta. D'acord? O a vegades simplement la fruita està amb un color i una forma perfecta, però el preu del mercat està a terra perquè m'ha entrat la taronja de Sud-àfrica a meitat de preu i perquè hem firmat uns convenis que deixem entrar la taronja de Sud-àfrica durant més temps i llavors la taronja de València i Catalunya es llença. D'acord? Heu de pensar, vaig posar-vos una dada d'aquestes demoledores, l'any passat a l'Ebre es va llençar 40 milions de quilos de mandarines. Això són 7 quilos de mandarines per cada català, ric o pobre. D'acord? O sigui, probablement totes les mandarines que ens mengem els catalans les vam acabar llançant a l'Ebre, no? Llavors per això existim espigoladors, per intentar posar un petit pedaç a això. Dades d'aquestes brutals, no? Aquí hi ha un recull així bèstia, però jo us en diré, bueno, ja us he dit aquesta, no? El 30% d'aliments llançats, que no només fa mal a la vista pel fet que estem llançant menjar, sinó que això té un impacte en el medi, d'acord? Cada recurs que hem generat s'han cremat uns recursos per fer-lo. Si l'acabem llançant i el convertim en un residu, doncs merda, no? Hem de pensar que, segons les dades que tenim ara mateix, si el malbaratament alimentari fos un país, estaríem parlant del tercer país més contaminant del planeta, d'acord? Darrere de la Xina i de la Índia. És a dir, tenim un problema molt i molt gros amb això, no? Si volem, doncs, objectius del mil·lenni, una de les coses és revertir o intentar minimitzar els efectes del canvi climàtic, doncs bona part passa per controlar què cunyetes està passant amb l'agricultura, que no volem culpabilitzar els pagesos, sinó tot el contrari. Parlem de malbaratament quan aquest producte ha entrat en la indústria alimentària, mentre està al camp i el pagès ho ha deixat allà, no li podem dir que ho ha malbaratat. Ha tingut unes pèrdues, d'acord? Unes pèrdues per diferents motius. Un principal és per l'educació que hem rebut, que ens ha estructurat que, escolta, que o eres hombre blanco y de metro 80 no eres bueno, pues això fem amb les pomes, ¿vale? Doncs ens han educat en això, hi ha uns mercats que ens apreten, etc etc. Si estan intentant fer coses, no és dramàtic, o sigui, bueno, la situació és dramàtica per un fet clau, que és que aquestes dades que tenim aquí són d'un estudi que ha fet la FAO.
han pres uns paràmetres, agafes un altre estudi i t'aprenen uns altres paràmetres. Llavors, és difícil quedar-te amb unes dades que puguis dir fiables, no? El que sí que hem vist és que estudis que s'han repetit prenent els mateixos paràmetres, aquesta situació, en lloc de revertir-se, està creixent. O sigui, en comptes d'estar tirant enrere i estar aconseguint reduir això, el que ens diuen els estudis que es repeteixen és que anem a pitjor, d'acord? Encara que sembla ser que des d'administracions públiques cada cop s'intenta fer més d'aquestes cosetes, no? Llavors, cosetes que s'han... Bueno, m'he saltat una diapo, perdoneu. Objectius que tenim a la Fundació, no? Objectius principals. 1. La lluita contra el malbaratament alimentari i les pèrdues del sector primari, d'acord? Hem de defensar la pagesia, són qui ens alimenten. Si els pagesos pleguen, pedres no menjarem, o sigui que això ho tenim per això. Què fem, també? Segon objectiu que tenim, intentar garantir una dieta sana i saludable a col·lectius més vulnerables, d'acord? La nostra acció es reverteix en canalitzar fruita i verdura a entitats socials. I per últim, intentar crear llocs de treball, oportunitats laborals a persones en situació de risc. Vale? Com lliguem tot això? D'acord? Bueno, per què som-hi? Com ho fem? Fàcil. Nosaltres dediquem a buscar productors de fruita i verdura, pagesos, que tenen camps que per qüestions estètiques o qüestions de mercat no han pogut collir. D'acord? Un cop els localitzem, com els localitzem? Donant voltes. Ens hem patejat tot el país. D'acord? Jo que porto aquesta zona, us poso més l'exemple de la zona d'aquí, Girona i Alt Maresme, que és la zona que toco jo, on tenim, primer de tot, localitzar les zones, on tenim les principals zones d'horta del país, doncs en el cas de província de Girona, desembocadura de la Tordera. D'acord? La desembocadura del riu Tordera, allà tenim doncs, terra plana, amb sol i amb quantitat d'aigua, ideal per l'horta. El reste de cultiu que tenim a província de Girona doncs, tendeix molt al sembrat per alimentació animal, vale? O al cereal. D'acord? I per altra banda, doncs, què tenim? La poma aquí dalt a l'Empordà. Doncs, quins són els dos focus, els dos llocs on hem de posar foc? Perquè al final ens hem de centrar, no podem picar-ho tot, hem d'anar, ja arribarà el dia, però de moment hem d'anar a pams, no? Doncs ens vam centrar doncs, en intentar ficar-nos, ficar el peu en aquestes zones. L'hem ficat de maneres diferents, per això. A la zona de la Tordera, allà treballem molt directament a la terra, no? Amb la pagesia. Com ho vam fer? Pues, escolta, la Tordera, què hi ha aquí? Dues cooperatives. Jo em vaig presentar a la cooperativa, hola, bon dia, som en Carles, d'Espigoladors, tenim un projecte molt guai, necessitem que ens ajudeu. I la gent és trempada en aquest món i quan els expliques les coses t'ajuden. I va aparèixer en Raül, el responsable del magatzem, i em va presentar els 4 o 5 pagesos que podien estar més alineats amb el nostre projecte i a partir d'aquí hem anat estirant un fil, una mica més, una mica més, una mica més, i en 2 anys estem treballant amb 35 productors diferents, d'acord? Que de manera més o menys gradual, no? Habitual. No? Llavors, què fem? Localitzem el productor, anem al seu camp, no? M'avisa, Carles, tinc aquí un resto de cols que no he pogut vendre o tinc uns enciams que m'han agafat una mica d'oïdi però ho he pogut tractar, per tant l'oïdi ha desaparegut però la fulla ha quedat una mica cremada. Són productes que estan en bones condicions a nivell alimentari, o sigui, organolèpticament són perfectes però no entren per la vista, no? Llavors el mercat ja t'ho descarta. Llavors, localitzem el pagès, anem a veure el camp, quantifiquem una mica de quina feina tenim allà i avisem el nostre equip de voluntaris, d'acord? Nosaltres tota la feina que fem ho fem en voluntariat. Anem a collir i el 90%, podríem dir que ara el 95% del que recuperem es destina a entitats socials. Càritas, Creu Roja, Banc d'Aliments, a qui li faci falta i arreu del país, d'acord? El nostre model, bueno, potser hi entrarem una mica més endavant. I per últim, no? Per acabar això, què més fem? Us he dit un 95% del que recuperem ho entreguem a entitats socials i hi ha un petit 5% restant que ve recuperat de... O sigui, a part de camps també piquem totes les cooperatives i distribuïdores grans del país, d'acord? Que ens canalitzen també els seus excedents. Pot semblar que ens estiguin fent un favor, però en realitat els estem eliminant els residus, d'acord? Per tant, nosaltres fem per una banda canalització d'aliments i per altra banda fem gestió de residus. Un residu collonut, però un residu. Si ningú vol, un residu, no hi ha més. No? De tot això que recuperem, hi ha aquest petit 5% que s'entra en un obrador. No? Tenim un petit obrador al barri de Sant Cosme, al Prat de Llobregat, on treballem amb gent que ens deriva serveis socials. Ara tenim unes 15 persones treballant allà. Allà fem marmelades, patés vegetals i sofregits, sota una marca que hem creat que es diu És Imperfect.
aprofitem fruites i verdures imperfectes per donar segones oportunitats a persones boniques. Vale? Una mica el nostre lema. M'agradaria fer un petit incís amb això. Molt d'acord amb l'agenda idària de que l'acció social o, per exemple, Can Xapes també, no? Que poder els models d'acció social han de caminar cap aquí. No? Tenim a Catalunya tenim un exemple claríssim, que és Fageda, que ens han demostrat que pots tenir un producte competitiu al mercat i sí, fer una feina social brutal. No? Llavors podem de sortir d'aquest assistencialisme tan pur que hem tingut fins ara, no? Un model de banc d'aliments, al final, que és imprescindible, però estem parlant d'un assistencialisme pur, de, escolta, tienes hambre y te doy de comer, a buscar coses una miqueta més enllà. No? Llavors, el nostre, a l'Obrador creiem que ens feia falta, no? Ens faltava acabar de lligar el projecte, perquè jo ho dic sincerament, el que fem cada dia d'anar als camps a recollir menjar i entregar-ho a la gent, això és una merda, vale? Això és horrorós, que la gent s'estigui fotent de gana i que s'obri menjar, això no hauria de passar, no? Que la gent no tingui sostre i que les cases estiguin buides, això és una merda. Llavors nosaltres estem posant solució a una cosa que és desastrosa, però tant de bo algun dia nosaltres puguem desaparèixer, que no siguem necessaris, que hi hagi un altre model, no? Anem avançant, va. On estem? Doncs nosaltres estem al Prat de Llobregat. I faig referència a que he dit abans a en Quim Brugués, no? Quan parlaves d'aquests dos mapes que es van solapar, no? D'on hi havia més necessitats i per altra banda, on hi havia aquestes entitats socials. No? Doncs nosaltres estem situats al barri de Sant Cosme, un barri d'alta conflictivitat. Per què estem allà? Doncs en part perquè l'Ajuntament del Prat ha decidit una mica revertir aquestes coses i va iniciar un projecte de persianes obertes, que se'n diu, perquè era un barri que doncs sí que tenia molts locals comercials, però ningú volia posar-hi una botiga o ningú volia posar-hi el seu negoci. No? Llavors l'Ajuntament ha intentat, per dinamitzar el barri, per desestigmatitzar el barri, doncs començar a fer coses d'aquestes. Per exemple, els jutjats nous del Prat s'han situat en el barri, no? I això ha generat certa economia al voltant dels jutjats, doncs, vulguis, no? Allà hi passa molta gent, doncs, bars, restaurants, que no només és el bar de sempre on van els de sempre, sinó un barri que alguns no ens haguéssim atrevit a trepitjar mai, doncs ara és un espai més de la nostra vida, no? I això doncs, crec que és... El barri continua sent el barri, eh? I continua tenint la seva vida. Eh? I nosaltres que treballem amb gent que ens deriva serveis socials, ens va molt bé estar a Sant Cosme, ens venen de molt a prop, els treballadors no han d'agafar el metro. Però bueno, està molt bé aquestes iniciatives, no? Hòstia, jo és un barri que segur que no hagués trepitjat i ara doncs, probablement veig realitats i ens ajuda a tots a aquesta una mica integració. No? El que deia abans, el marc polític, no? O sigui, les dades són desastroses. Cada cop que es fa un estudi nou ens diu que anem a pitjor. El que passa és que, per altra banda, sembla ser que els polítics en aquest sentit s'estan posant les piles. Vull dir, cada cop, al final, el polític és el que hem votat nosaltres, per tant, si nosaltres ens posem les piles, ells se les posen. Vale? I sembla ser que, tant a nivell internacional, doncs, objectius de desenvolupament del mil·lenni, si estan fent coses... dins del marc polític espanyol s'està desenvolupant una llei orgànica que controli el tema de les pèrdues i el malbaratament, i a nivell català ja s'han fet coses, d'acord? A nivell català, doncs per una banda tenim Barcelona, que aquest any és la capital mundial de l'alimentació sostenible, i per altra banda es va aprovar l'any 2020 una llei de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari, d'acord, que ja s'està posant en pràctica. Per exemple, vosaltres haureu vist últimament en els supermercats que hi ha coses, productes que tenen un 30% de descompte perquè estan a prop de la data de caducitat, d'acord? On s'ha regulat l'espigolament, on ara, per exemple, els supermercats estaran obligats a tenir un espai amb producte granel, etc, etc, no? Vull dir, s'estan fent coses. No és el panorama no és tan fotut com ens podem imaginar. Sí que creix, però com a mínim tenim la consciència de que això s'ha de revertir, d'acord? Llavors, el que us explicava una mica de l'espigolament i la donació, no? Com organitzem les espigolades? Les organitzem amb voluntariat. Busquem el camp i escolta, i un cop tenim el camp localitzat, cridem els voluntaris. D'acord? Anem a collir, és una activitat que dura unes 3 hores, perquè hem trobat que és una mida bastant justa, perquè collir no... O sigui, quan van fer el món en 7 dies, la propera vegada que el facin en 8. La terra una mica més amunt, no? Vull dir que està molt baixa la terra. És una activitat fotuda, no? I si anem a collir tomàquets, doncs mira, bé i maco, però quan anem a collir carbasses, hòstia, ens fotem un fart de carretejar carbasses, això, i ho fem amb voluntariat. A mi no m'agrada gens fer un voluntariat, sincerament, perquè estem cobrint una necessitat bàsica amb voluntariat, no m'agrada gens, vull dir, i això passa en totes les entitats socials,
la majoria es cobreixen necessitats bàsiques en voluntariat, no? Necessitats bàsiques que podrien estar cobertes d'altres maneres, perquè s'està tirant menjar, és a dir, podria estar cobert d'una altra manera. Però bueno, la manera que tenim al cap i a la fi és fer un voluntariat. Què passa? El nostre voluntariat, doncs, majoritàriament nosaltres no podem anar a collir quan ens doni la gana, ens aniria a collir els dissabtes i diumenges, però alguna cosa hem de fer amb el nostre producte. L'hem de portar a entitats socials que normalment reparteixen de dilluns a divendres. Movem fruita i verdura fresca, tenim poc temps per moure-la, etcètera, etcètera, no? Llavors hem de treballar molt entre setmana. Al treballar entre setmana, doncs, molt bona part del nostre voluntariat és gent jubilada, que quan no estan fent l'altre voluntariat, que és fer d'avis, venen a fer voluntariat amb nosaltres. Llavors fem venir de 9:15, que ja han acabat el voluntariat d'avis, i els deixem marxar cap a quarts d'una, que així poden anar a fer d'avis una altra vegada, i així anem fent, no? Però bueno, al final és un voluntariat molt variat, no? Llavors tampoc no podem estar 8 hores collint el camp. A més, els pagesos són gent sàvia i els dies que fot molt calor ells s'amaguen, vull dir, no els veuràs a les 12 del migdia collint enciams, estaran fent a les 7 del matí. Llavors hem de jugar una miqueta amb aquestes cartes, d'acord? Per què espigolem, no? Quin objectiu això? Doncs, per una banda, la funció bàsica i més visible, sens dubte, és la de repartir aliments, però això va més enllà, no? O sigui, hi ha una qüestió del que dèiem de recuperar recursos que al final s'anaven a cremar. Heu de pensar que nosaltres estem recuperant de mitjana 50-60 tonelades de menjar al mes, de fruita i verdura, o sigui, són volums, vull dir, no estem parlant, i en realitat és res del que s'arriba a llençar, però bueno, estem parlant de volum. I sobretot per mi l'espigolada té una part molt, molt important, més enllà dels quilos que podem recuperar, perquè els quilos els podem recuperar espigolant, però les cooperatives, les distribuïdores... Jo el dimarts estava collint enciams i amb 7 persones i em va trucar la cooperativa que en tenia 12 palets d'enciams. Vale? Què foto jo aquí collint enciams amb 7 persones, que farem mitja furgoneta, i tinc la cooperativa que m'està donant 12 palets. Si nosaltres volguéssim recuperar quilos i prou, no espigolaríem, aniríem directament a distribuïdores, cooperatives i això, no? Però té una part molt guai que és la part social, no? O sigui, si volem resoldre un problema, la gent l'ha de conèixer. Llavors, que la gent vingui als camps, que parli amb els pagesos, que toqui terra, que això, no?, que visibilitzi aquest problema, és superimportant, no? Jo a vegades els dic, no patiu si no acabem el camp, no serà per producte, saps? Vull dir, si avui no acabem el camp, no patiu. Sí, ha vingut en Miquel, que és el que ha plantat aquests raves, i ens està fotent una classe magistral sobre raves. Anem a escoltar sobre raves i anem a aprendre, no? I anem a veure per què punyetes en Miquel se li han quedat els raves i no els ha pogut vendre, que potser serà més interessant fins i tot que recuperar 2 caixes més de raves. Vale? Per mi això aquesta part pedagògica és fonamental. Vale? Llavors, el que deia, voluntariat, xarxa, això, números nostres d'espigoladors, a tope. Això són dades que estan de 2021, de principi d'any. S'han d'actualitzar. La veritat és que ha sigut un creixement com molt exponencial, no? Això va néixer el 2014, una maca d'ou, una persona sola, es van espigolar 200 quilos el primer any, no? Poquet a poquet s'ha anat creixent l'organització, ara en total doncs hi ha unes 15 persones a l'obrador i unes 15 persones més a la resta de l'entitat, no? Llavors, què estem fent? De moment estem ubicats en 3 zones, Baix Llobregat, que és on va néixer la fundació, Maresme Nord Girona, que vam arrencar-ho fa 2 anys, i aquest any hem pogut, fa un parell d'anys ja estàvem picant pedra per les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, perquè era una zona també amb molta horta i molt interessant, i aquest any hem aconseguit el finançament per poder tenir una persona més fixa al Camp de Tarragona. No? Us actualitzo una mica les dades. Estem a voluntariat, ara estem al voltant d'uns 2.600 voluntaris, d'acord? Això és una pilota. El boca a orella és màxim, no? Llavors, a mesura que van passant el temps, que aquest mes s'han registrat 80 persones. Hòstia, això és moltíssim, no? Vull dir, cada vegada ens creix més ràpid. Amb serveis de distribució d'aliments estem treballant al voltant d'una 80ena i productors estem treballant al voltant de 160-170 productors. Vale? Hem anat creixent poquet a poquet. D'acord? Productors... Nosaltres procurem treballar amb productors de tamanys mitjos o grans, d'acord? Perquè hem de ser una miqueta conscients. A vegades m'ha trucat algú de, hòstia, Carles, que sóc un petit productor ecològic o no ecològic, que m'han sobrat 20 enciams.
Hòstia, jo no puc venir... Si jo vinc a buscar-te financiants a Malgrat, el que em costa amb gasoil, més val que li doni a la gent de Caldes 20 euros perquè comprin enciams i ja està, no? Llavors hem de buscar una cosa una mica intermitja. Però no els deixem penjats, eh? A mi si em truques i em dius que tens financiants, jo te busco una entitat propera de la teva zona i te'ls venen a buscar ells. Vull dir, ja ho lliguem, eh? Vull dir, ja procurem lligar. Vosaltres els productors amb els que intentem treballar d'una manera d'això, doncs busquem productors que tinguin volums certament grans, que ens valgui la pena, al cap i a la fi, doncs muntar una espigolada, no? Tenir 7-8 persones... El meu objectiu és, si anem a espigolar, hem de treure una furgoneta. Hem d'omplir una furgoneta, d'acord? Ja que venim fins aquí, movem la furgoneta de tornar plena. Que deia en Diego, l'espai és clau, les bledes s'han d'apretar bé, perquè si no només transportem aire, saps? Això... Vale, això per una banda, mira quines fotos més maques. Ens ho passem molt bé, eh? O sigui, us ho recomano que vingueu, eh? Pot semblar fàcil entrar a espigolar un camp, però no és fàcil. Jo entenc que d'aquí tots vosaltres teniu porta a casa vostra i la tanqueu. I si teniu jardí, el teniu ballat. Vale? Els pagesos tenen uns jardins que es diuen camps i ens hi deixen entrar. D'acord? Llavors, que et deixi un pagès entrar en el seu camp no és fàcil, ha sigut una qüestió de confiança, de treballar molt amb els sindicats, perquè els sindicats no ho veien gens clar, tenien una por de... Hòstia, si ara la gent entén que es pot espigolar, se'ns fotrà la gent als camps i ens cardaran les coses. Vull dir, ha sigut una mica una batalla i treballar molt finament amb intentar que no hi hagi errades. Segur que alguna n'hi ha hagut, però en general la resposta és bona i hem anat generant aquests cercles de confiança que ens han anat portant. Els pagesos són molt pagesos. La meva dona és pagesa, són molt pagesos. Llavors això no és fàcil, no? I aquesta confiança ens l'hem anat guanyant a base de feina ben feta, d'acord? L'impacte de les espigolades en general, ja anem una mica tard també amb les dades, s'han d'actualitzar, estem ara al voltant del 1.600.000 quilos recuperats des de que va néixer la fundació, el que us deia, no? Allò exponencial. L'any passat vam assolir el 1 milió de quilos i aquest any estem ja amb el 1.700.000. No? El primer any es va aconseguir molt poquet i poquet a poquet la xarxa és més grossa i va creixent. 1.700.000 quilos, i això què vol dir? No? Perquè clar, 1.700.000 quilos d'enciams, ningú... Anem a traslladar-ho una mica a racions, que al final és el que d'això. Estem parlant d'haver repartit al voltant d'entre 5 i 6 milions de racions de menjar. No? Hem servit un plat a cada català, quasi, quasi, ja ens queda menys. Vale? Seu-m'hi, anem al següent. No? El nostre projecte, si el deixàvem amb espigolar i prou, estàvem parlant d'un projecte d'assistència pura i dura. Li foto canya. Voy. Llavors vam decidir donar-li aquesta volta i crear l'obrador. No? L'obrador per nosaltres és la peça clau de tot això, és el que acaba de lligar el projecte, és el que ens fa sortir d'aquest assistencialisme i és el camí que volem seguir. No és fàcil, ens està costant, tenim la marca que és Imperfect, també fem altres coses, per exemple aquest any una de les coses que hem lligat per poder tirar endavant l'obrador, perquè la marca doncs, té un creixement, estem parlant de productes artesans que no tenen un preu, tot i que no són cars, no tenen un preu de marmelada bebè, d'acord? Tenen uns preus diferents, llavors això, amb el context que estem ara, que se'ns complica una mica la cosa, doncs ens ve difícil, hem buscat alternatives. Aquest any estem fent potitos pel Banc d'Aliments. Vale? Estem fent potitos amb els excedents d'una empresa que es dediquen a fer caldos i tenen moltíssim de pollastre bullit, i amb això estem fent potitos que estem venent pràcticament a preu de cost a Banc d'Aliments, però que ens ajuda a mantenir tota l'estructura que tenim a darrere. Llavors aquest és una mica... la nostra idea que tenim darrere de fer créixer quan més possible l'obrador per poder aguantar, sortir de l'haver de demanar diners a les administracions públiques, que quan n'hi ha i quan s'acaben doncs costa més d'aconseguir, i tenir doncs, un projecte que ens vagi sol. Vale? I poc o més, vull, aviam si ho trobo, ah sí, hòstia, la part... ja m'ho deixo i això em mata. Tercera via que tenim, no? El que us deia, la part pedagògica és superimportant i també... pues al final també és una font d'ingressos que tenim espigoladors, hem començat a ser, per una banda, estem treballant temes d'assessoria mediambiental, aquest any juntament amb el Departament d'Agricultura hem iniciat un projecte que es diu Simbiosi Poma, projecte malbaratament, Poma, vale? I li hem posat aquest nom així una mica xulo, que la idea és doncs, amb grans distribuïdores doncs, fer una part més d'intentar crear un hub d'empreses del sector primari que per buscar, doncs, per exemple, si tenim una cooperativa que genera moltíssim residu de fulla de porro i això és una cosa amb molta fibra,
doncs buscar alternatives de què es pot fer amb aquest residu, bueno, començar a treballar aquestes coses. Jo no les toco massa, no us hi puc aprofundir, però segur que si algú hi té interès li puc posar en contacte amb això, no? Llavors, també treballem molt temes d'escoles, treballem molt amb escoles, amb... ara hem començat un projecte, doncs, igual que les empreses dediquen a fer sortida de vamos a hacer paintball con los trabajadores para hacer cohesión de vivos, perquè no fem un taller de malbaratament alimentari, de cuina d'aprofitament, estem tirant per coses d'aquestes que al final són les maneres que ens ajuden a finançar i poder dur a terme la nostra acció social, que al final és el nostre objectiu final. I aquí, bueno, materials i coses, i una frase que ens agrada a tots, que veig que torna a sortir, per tant, si és una frase que ens agrada a tots, apliquem-la. D'acord? Gràcies.